600.000 valencians i valencianes estan a les cues de l'atur. La meitat dels nostres joves no troba treball ni té esperança en el futur. Mentrestant, Camps lidera la corrupció i ompli d'amics deshonrats el Partit Popular. Per això, avui em posa la samarreta contra l'atur, contra la corrupció, per una política per a la felicitat de tots els dies. I tu? Jo també. Jo també. Si vols guanyar-li a l'atur i la corrupció, pel benestar i la democràcia de veritat, posa't la samarreta. Vota Coalició Compromís.